és la millor que hi ha hagut mai. Durant els primers 70 anys de cinema, la llum de projecció ha estat sempre la dels carbons. Arc voltaic, amb 2 elèctrodes de carbó en forma de 2 fines tires, la positiva més llarga, la negativa més curta, que entraven en contacte, es produïa l'esclat de llum i la pantalla s'il·luminava. Tot el cinema primitiu, el clàssic i part del modern s'ha vist amb llum de carbons, tal com ho recullen Buster Keaton, Dziga Vertov o Ingmar Bergman. Milers i milers de pel·lícules s'han vist a les sales plenes de gent amb aquesta llum potent, molt lluminosa, fràgil, sovint inestable, amb un to lleugerament blau. Segons una mirada d'artista, és la llum més bella que ha existit mai, més que la llum de làmpara que la va substituir, o que l'actual i perfecta llum del projector digital. Una llum que s'ha perdut per sempre. Avui és matèria de record o de somni. Folks were putting the blame on the lady known as Lou. But one night these two pretty children flew away into the sky, Hélas, j'aime une fille qui a une très jolie nuque, de très jolis seins, une très jolie voix, de très jolies poignées. ¿Y eso de los carbones está mucho? Ahora lo verá. ¡Cierre la tapa! ¡Cierre la tapa! ¡Baje la tapa!